tardes, soc Guillem Alsina, però el món tecnològic des del Mobile Focus, un altre dels esdeveniments que es fan dintre el marc del Mobile World Congress 2014 de Barcelona. I amb mi tinc aquesta petita virgueria. Es tracta del Dell Bedouin 8 Pro, si m'ho sabeu. Efectivament, no vol nom, l'etiqueta que hi ha aquí perquè la meva memòria és bastant limitada. Una autèntica virgueria amb un processador Atom, amb 2 GB de memòria RAM i la interfície del qual es mou molt fluidament. Tenim a la part posterior una càmera de 5 megapíxels amb definició HD. Tenim una sortida HDMI. Tenim espai per tarja SD. I és, podríem considerar, el PC complet més petit del món. Per què dic el PC més petit del món complet? Doncs ben senzill. Perquè en aquest dispositiu, si li agafem i li afegim un teclat normal i corrent, diguem, físic, amb Bluetooth, el podem convertir en una completa estació de treball amb una còmoda mida de 8 polzades que ens permet pràcticament ficar-lo a la butxaca d'una jaqueta. Una butxaca, evidentment, una mica gran. El preu d'aquesta autèntica virgueria és d'uns 299 o 290, no recordo ara exactament què m'han dit, dòlars. I parlo de dòlars perquè està disponible als Estats Units i Canadà, però no podem assegurar la seva disponibilitat a Europa. Soc Guillem Alsina i això és per al món tecnològic des del Mobile World Congress.